Manual pirata per la capitana Tramuntana. Manel, va! Vine... Prac! És que mira com ets, Vine aquí. Ei! Hola! És que he hagut de pujar fins aquí dalt perquè el Manel se m'havia escapat. Però un moment, que ara baixo. Ara baixo! Hola, sardinetes sense escames! Què us ha fet vindre fins aquí avui? Ah, que voleu organitzar una festa! Festa! Sí, Manel. Festa! És que al Manel li encanten les festes i a més passa una cosa, que dins del manual pirata el capítol de les festes ocupa més de la meitat de tot el volum. Sí, us podria explicar infinitat de coses de les festes. No sé, com invitar els nostres convidats o com escollir la millor llista de reproducció musical per ballar sense parar, com escollir el menú que més els agrada als pirates, com fer la decoració. Decoració! Decoració! Sí? Els expliquem com fer la decoració? Sí! Sí? Ah, d'acord. Doncs avui us explicarem com fer una meravellosa decoració. Decoració! Sí, decoració. I tu aquí, Manel, no et moguis. No et moguis! I per fer la plantilla que ens servirà per decorar el que vulguem, necessitem un full de paper, un retall de cartolina, unes tisores, un llapis, un pinzell, una mica de pintura i el cartró que utilitzaré per fer la meva plantilla i dibuixaré una calavera. Calavera! Sí, una calavera. Retallaré l'interior de la calavera. Com que és un dibuix simètric, el doblegaré per la meitat i el retallaré. I ara ve la part que més m'agrada. Pintarem l'interior de la calavera sobre el paper en blanc amb una mica de pintura. Pintura! Pintura! Ai, com li agrada la pintura. Jo he fet servir la meva plantilla per fer els paperets que aniran penjats de la meva banderola. Però vosaltres podeu fer el que vulgueu. Podeu fer les vostres invitacions, decorar els gots de la vostra festa o fins i tot pintar-vos una samarreta. Samarreta! Samarreta! Espereu-vos un moment. Ei, mireu la meva samarreta! M'ha quedat xula, oi? Doncs vosaltres feu el que més us agradi, però el més important és que us quedi una festa d'allò més xula! La festa, la festa! Sí, una festa! Li encanten les festes. Esperem els vostres vídeos i les vostres fotografies!